botiga de robes. Roba de metratge només era, perquè abans no es venia a la confecció i tot això. I era del meu avi, que el meu avi era marxant. Per això en deien el marxant. El meu avi primer tenia una tartana i anava a Sant Climent, a Torrelles, a Castelldefels i a Viladecans. I cada setmana anava a fer aquests pobles. Una setmana els hi portava el gènere, el que els hi demanaven ells, i l'altra setmana anava a cobrar i s'apuntava el que volien. I això una pila d'anys. Però després, primer anava en tartana i després ja la meva mare, quan es va tornar a casar, perquè va quedar viuda molt jove, als 23 anys, quan es va tornar a casar, el meu padrastre tenia un cotxe i el portava amb el cotxe a fer recados a Barcelona, a comprar gènere i a repartir a Castelldefels i a Viladecans i a tots aquests pobles. I es dedicava a això i es guanyava molt bé la vida perquè no hi havia ningú més que vengués. A Castelldefels diu que només hi havia un carrer, llavors, amb el gran que és. I sempre deia que li van oferir, si volia comprar una parcel·la o un bon tros de sorra, de platja, no sé si deia a 25 cèntims al metre quadrat, jo no ho sé aquell temps. I sempre deia que no, que ja ell, si comprava, comprava begues. Va fer unes casetes, després va venir la guerra i aquelles casetes encara hi són a sota Cal Viudo, al barri de la Salut en deien, perquè era d'ell, ell tenia 4 cases, n'hi havia una d'una germana, la germana gran, una altra de la germana segona, una altra de la germana tercera i ell era el petit. I tot aquell barri era de la família. Després ja van anar heredant els fills d'aquestes abueles que no tenien de fills. N'hi havia 2 que no tenien fills. I una altra germana de la meva àvia, del meu avi, aquell tenia 2 fills, un noi i una noia. I aquell, el noi es va casar amb una filla de l'avi, que eren cosins germans. La meva mare li preparava els recados amb el meu avi, perquè la tenda era del meu avi. La meva mare vivia en un poset que hi havia al costat, quan es va casar i nosaltres vam néixer a dalt. Però amb la guerra, el primer any de la guerra, l'any 36, el meu pare va venir aquí a Begues perquè era de Barcelona, ell. Va venir aquí a Begues de mecànic, perquè no hi havia cap mecànic, aquí al costat hi havia això dels autobusos. I va venir de mecànic i a més portava el taxi. Si algú estava malalt i d'això i estava lliure, anava a portar el taxi. L'any 36, l'11 de novembre, va marxar amb l'autobús, que anava de Barcelona, feia la línia, i anava a l'oncle Joan de l'hotel, que ell anava de cobrador, i el meu pare anava de xòfer. Quan va entrar, va passar per Gavà, que llavors es passava per la Rambla i se sortia a la carretera, que anava cap a Castelldefels i cap a Barcelona. Al sortir, el morro del cotxe, va passar una furgoneta de milicianos borratxos, el primer any de la guerra ja era, i va topar amb el cotxe i ell, esclar, el va clavar el volant aquí, però va dir que no s'havia fet res, Va, anem Joan cap a Barcelona i l'oncle Joan li va dir tu baixes de l'autobús i aquí a la Rambla hi havia, per anar cap a l'estació, hi havia els taxis. Agafem un taxi i ens anem a Barcelona a l'hospital. I el va dur a Barcelona a l'hospital i ja quan eren vora Barcelona ja es cargolava que tenia molt mal d'estómac, va arribar a Barcelona i va viure molt poques hores, es va morir d'accident. I la meva mare, es va quedar amb nosaltres 2 soles. La meva mare es volia suïcidar, quantes vegades havia anat al lavabo per tallar-se les venes perquè no volia viure. Tenia 23 anys, i la meva germana i jo. La meva germana tenia 4 anys i mig, jo 3. Però diu que va ser la casualitat, o el destino, que cada vegada que anava al quarto de bany per tallar-se la vena, una de nosaltres plorava, i esclar, i deia, què faran aquestes 2 criatures soles? Perquè el meu avi era de l'Ajuntament, era jutge, i amb la guerra va haver de marxar corrents i amagar-se allà on pogués.
I llavors va ser quan li va dir a la meva mare, mira, et deixo la botiga, fes el que puguis, guanya el que puguis, jo me'n vaig a Barcelona, que tenia uns pisos a Barcelona, i això sí, m'ana'm un paquet de menjar cada dia per ta mare i per mi, per l'avi i per la iaia. I bueno, doncs van quedar així. I la meva mare es va quedar amb nosaltres, dues, i els avis van marxar a Barcelona. I la meva mare es va primar, no sé si 18 quilos, la guerra, molts quilos, perquè vinga a criar conills, que no havia criat mai, i gallines, per enviar ous i per enviar conills a Barcelona i per nosaltres. I doncs venia la gent, anaven a comprar, perquè llavors hi havia moltes masies aquí a Begues, i tots més o menys tenien molts quartos, els pagesos. I anava un pagès i li deia Tresina, perquè la meva mare es deia Tresina, necessito un corte per pantalons pel meu home de vellut. Vale. Ella ja sabia el que es necessitava, jo sabia tot molt. I va, com val? Res. Què teniu? Què heu collit? Blat, heu collit, teniu farina, teniu patates, teniu allò d'això? Porta'm el que vulguis, de quartos no en vull perquè després no van valer els quartos tampoc. I així anava vivint, tot el que anava venent era a base de canvi, de menjar. I així ens vam anar fent fins que es va acabar la guerra. Després va venir la postguerra, que encara va ser pitjor, perquè me'n recordo jo que del racionament, que anàvem amb unes cartilles de racionament, jo anava a Cal Sastre, te'n recordes de Cal Sastre? Que hi havia una botigueta al costat, anava a buscar el racionament a Cal Sastre, no sé si era un quart de litre d'oli, pa no, perquè el pa era de blat de moro i no valia res. Ai, feia un nus aquí a l'estómac i ara tothom menja pa de blat de moro. Doncs hi anava a buscar oli, anava a buscar arròs i anava a buscar el que em tocava de racionament, el que ens tocava a totes quatre, a tres i a la meva mare. Abans hi havíem anat allà a l'hotel Sant Rafel, que hi havia, no sé si es deia Doña Paquita o senyora Paquita, la professora, però jo era petita. La meva germana tenia un any i mig més que jo, però ella era més estudiosa que jo. Sí, que vaig anar allà al col·legi. I després ja van venir les monges, que ja hi eren abans les monges, però van tornar a venir unes quantes que havien marxat i ja vam anar sempre les monges, sempre, sempre, sempre. Molt bé, l'ambient de l'escola era molt maco, perquè les monges també eren molt maques llavors, no ho sé, es van posar en una casa particular després de la guerra, allà a la Conxita Peluquera, allà on era la peluqueria, i anàvem allà al col·legi i mira, bé, els hi portàvem menjar, jo me'n recordo a casa, que el meu avi era caçador, anava a caçar, i tots els conills, com que a la meva mare i a nosaltres no ens agradaven, tots els conills que caçaven per les monges. I el meu padrastre, que la meva mare es va tornar a casar, el meu padrastre sempre feia pans rodons, que llavors era tan bo aquell pa, i també portàvem a les monges i els hi portàvem menjar, i ens ho passàvem bé, no sé, fèiem de tot. Llavors cosíem, fèiem de tot allà, al col·legi. Fèiem mitja, fèiem ganxet, cosíem, ens ensenyaven el dia que hi havia labors, molta cosa. I estudiar no m'agradava, però el més normal sí que ho vaig estudiar, quin remei. En canvi, la meva germana sí que va estudiar molt, li agradava molt estudiar, i ella inclús va anar a examinar-se a Barcelona, a l'acadèmia no sé quina, i sí, va treure bones notes, i després es va fer monja i ja li va servir perquè va ser professora de català. Anàvem a jugar amb les meves amigues d'allà al carrer, que n'hi havia moltes, érem molta colla. Ui, amb qui? No sé si les coneixeu. Amb la Carmen de les Planes, la germana de la Montse, de la modista. Després amb la Pilar de les Planes, també, que eren cosines. Després jugàvem amb la Maria Teresa de Cal Ernesto, que viu aquí darrere. Després jugàvem amb la Júlia de Cal Batalla. Jugàvem amb qui més? Amb la Consol de Cal Nicolau.
I, bueno, eren vàries. Sí, a darrere a casa jugàvem, a casa teníem un pati molt gran i totes venien allà a casa. I teníem un safareig molt gran que la meva mare hi rentava, perquè engegava el motor i l'aigua li caia del terrat del pis i se li podia canviar l'aigua. I quan anàvem allà al safareig a jugar, perquè de vegades del sabó es feia com una cosa a sobre, com una nata, i l'anàvem a buscar i jugàvem amb fireta i amb coses. Ens entreteníem molt. Després, allà darrere a casa, hi havia una vinya, la de Xorriba, que era molt gran. I quan era el temps de... Ell sempre entremig dels ceps i sembrava melons, i sembrava carbasses, i sembrava coses. I nosaltres érem dolentes per això, Allà darrere s'hi posava l'aigol. Quan plovia molt, tot allò nedava. I quan s'assecava, anàvem allà a la vinya del Xorriba a buscar melons, a tallar melons. Si eren verds, els deixàvem allà a sobre. Si eren madurs, ens els emportàvem allà al pati per jugar i per menjar. Tot el que hi havia a la vinya servia. I en el temps de la guerra, la mama sempre ens deia, anàvem a darrere a casa que hi ha una riera, com aquí que hi ha una riera. Per darrere a casa passava la riera, després de la vinya del Xorriba. I ens deia, poseu-vos allà la riera, us en poseu a dintre la riera i us poseu un tronc a la boca d'aquí a aquí, que si no us arrebentaríeu. I totes amb un tronc aquí, perquè quedés la boca oberta i no ens arrebentéssim. D'això també me'n recordo molt. Jo a col·legi de cosir, o a brodar, o aquí les monges mateix, perquè ens ensenyaven de tot. I els dies de cada dia a casa i després a la tarda anàvem a brodar i a el que fos. I després els dissabtes i els diumenges, les monges no volien que anéssim amb xicots, que sortíssim, i ens feien anar a ensejar teatre. I llavors fèiem teatre. La qüestió era no sortir amb nois. Sí que anàvem al cine, llavors hi havia el cine aquí al costat de casa. Bueno, ara era al costat de casa, llavors no. I anàvem al cine també, sí. I a l'hivern feia un fred, que ens emportàvem, una vegada anàvem amb una persona sempre, que ens emportàvem un totxo embolicat amb un d'això per posar-hi els peus, perquè si no no podíem aguantar el fred dels peus i de tot arreu. Bueno, perquè teníem aquesta, la Pilar, la Consol, i una colla teníem bicicletes. Jo tenia una bicicleta i vaig anar fins als 65 anys amb bicicleta, amunt i avall. I teníem bicicletes i els nois també. I allò que ens trobàvem de vegades i dèiem, per què no sortim amb bicicleta el diumenge a la tarda o el dissabte a la tarda? Bueno, a casa no. El meu avi, que em feia de pare, com que es va morir el meu pare, volia que anés a les monges, no volia que anés en bicicleta ni anés por ahí. O al Rosari, perquè les monges ens feien anar al Rosari el diumenge que no hi havia d'això. I anava en bicicleta. I anàvem i dèiem, per què no anem fins a vora Olesa, en bicicleta? Vale. Agafàvem 5 o 6 nois, el Joan d'aquí de la Maria de la Torre també venia, també era de la nostra colla, el Jaume, aquell que va tenir l'accident, pobret, i que anava tan coix, que cantava de tot. El Fel de Cal Batalla també veníem nosaltres, i aquest Joan de la Torre també. Érem 5 o 6 nois i 5 o 6 noies. I ens anàvem a passejar en bicicleta, ens anàvem a caminar fins al muro, fins aquí, fins allà, els diumenges a la tarda. Com arribava hi havia repulsa, però bueno, és igual, si no, no hagués pogut anar mai enlloc. Doncs mira que a la festa major, jo estava de dependent del Colmato, llavors encara. Bueno, segons quina festa major, si parlem de... I només mira d'això d'anar-nos a fer un vestit per la festa major, perquè, noi, eren molts dies de festa i ens ho passàvem molt bé, anàvem molt al ball, ens agradava molt ballar, perquè al Josep Maria li agradava molt ballar, llavors ja festejava, ja feia temps, i anàvem molt a ballar, molt. I feien unes festes majors molt maques, feien embalat, molts embalats, cada any. I feien la festa molt maca, sempre venien orquestres molt bones, venien els Fatxendes, no sé si els heu sentit anomenar, moltes orquestres molt bones venien. I bueno, anàvem a ballar, sempre feien una obra de teatre molt bona, anàvem al teatre i anàvem a tot arreu, per la festa major.
Sé que era de la nostra colla, i esclar, els coneixíem tots, perquè ell venia, el van portar aquí a Begues, perquè a Barcelona no li provava. Estudiava a Barcelona i sempre estava malalt. I el van portar aquí a Begues i el van posar a treballar al camp i de seguida es va posar fort i bo i va començar a venir amb la nostra colla i mira, no, hasta va anar al col·legi dels padres, Quan el van portar aquí va anar una temporada al col·legi dels padres. Però llavors no hi anàvem encara amb nois. Els avis llavors van començar a fer aquesta casa. Van posar vaques, vedells, conills, gallines, porcs, de tot. Menys persones, de tot. Persones també n'hi havia, però no gaires. Treballaven molt. La gent d'aquí a Begues se'n feien creus que a la granja poguessin treballar tant la gent, perquè a les 5 del matí tothom ja era al carrer. I el meu marit agafava el carro i el matxo i el feien anar a Sant Boi, a les 5 marxava cap a Sant Boi, perquè tenien 3 camps a Sant Boi i tenien molt de farratge per les vaques i tenien, si havien fet escarxoferes, arrencaven les escarxoferes, les faveres, tot, carregava el matxo, carregava el carro i cap a Begues, i arribava a mitja tarda. Llavors arribava, es canviava i cap a netejar els porcs. Tenien 2 o 3 berres amb porcs petits i allà baix al porxo i netejar els porcs. I quan acabava, llavors sortia un rato de vegades, si el veia o no el veia, jo estava dependent del colmado, venia de vegades al migdia, si no marxava, a buscar una graciosa i mira, i vam començar així, a fer el tonto. 4, vam casar el 24, almenys 6 anys. L'any de casada vaig tenir el gran. Vaig casar el 31 d'octubre i l'11 de novembre de l'altre any ja va néixer el meu fill gran. I llavors, al cap de 5 mesos, vaig quedar embarassada del segon, del Joaquim. Es porten 14 mesos, ells 2. I després no, amb aquesta ja es porten 3 anys i pico. I amb la Gemma se'n porten 14 el gran, 13 el segon i 10 aquesta. Aquella va venir, no sé per d'on. Anava a una boda i es veu que ho vam celebrar massa. Venien a buscar llet perquè no hi havia cap més letxeria. Hi havia cabres. Les masies totes tenien 2 o 3 cabres i venien a portar la llet aquí. Perquè aquí pasteuritzaven la llet i la barrejaven, vull dir, ho feien tot. I el meu cunyat se'l portava a Barcelona per vendre allà a la granja, que encara hi és, al carrer Girona. El meu home a l'estiu anava a fer el reparto. Allà començava ja el juny, si hi havia algun estiuejant, cap allà dalt la rectoria, per aquests puestos, tenia la tartana i anava a repartir la llet. Jo li posava la llet i li posava botelles de litro, però era llet de vaca, no era pasteuritzada, era de vaca. Anava a la quadra a buscar-la. I mira, i anava a repartia mantequilla, repartia gel, repartia llet. Aquí a casa, a més, hi havia fàbrica de gel, I el meu home, de vegades, quan arribava al vespre o a la nit, havia de treure les 40 barres que es feien de gel. Perquè el meu cunyat l'endemà les havia de posar en una via fins a la càmera. Havien de posar a la càmera. I ho feia ell sol. I jo, com que tenia molta calor allà dalt al pis, no hi podia estar, moltes nits estava amb ell aquí mirant com treia barres de gel. I jo al dematí em llevava a les 6, a l'estiu, i a l'hivern quasi bé també. Perquè llavors es venia molt de gel. 50 cèntims de gel, me'n recordo que volien la gent, un tros de gel així. Perquè no hi havia cap nevera elèctrica, tot eren neveres d'aquestes antigues. I apa, a vendre gel, i teníem una mica de taulell allà fora, on té el cotxe amb la filla. Teníem un taulell, i venia mantequilla, venia molta gent a buscar llet de les vaques, perquè teníem 15 o 16 vaques, i venien a buscar llet, mantequilla i gel, i el que teníem de l'hort a l'estiu, també em feien anar a collir de vegades mongetes, aquests horts d'aquí a la vora, i veníem de tot, i préssecs, i verdura, i fruita, i de tot.
El meu marit va voler posar una botiga, un Spar, una botiga de comestibles que es diu un Spar. I la meva mare tenia al costat de la botiga, hi havia un solar, bueno, un garatge, que el meu padrastre hi posava el cotxe. I va començar que volia posar allà el garatge, que volia posar la botiga, que volia fer una botiga, i la meva mare li va deixar fer. I vam posar un Spar petitó, però sí. Vam llavors treballar allà a l'Spar. No estava prou cansada d'aquí a treballar allà cada dia. Ell anava al Born a comprar el que fos i jo sempre a la botiga, escolta'm, i anar posant més coses, i ara posarem carn, i ara posarem això, i ara posarem allò. Jo ja no en tenia ganes, ja estava cansada de treballar aquí. Perquè, a més, jo anava al camp, anava a encaixar fruita, perquè la meva sogra em deia: mira, el Josep Maria ha d'anar a collir pomes o ha d'anar a collir això, saps què? Jo em quedo els nens, els dos petits, perquè, esclar, jo em quedo els nens i tu te'n vas, perquè jo no tinc ganes d'anar. I la Mercedes, amb el seu home, cap a encaixar fruita. I quan tornava, doncs, mira'm els crios altra vegada. La gent de Begues ens coneixem tots, però els fills de la gent de Begues i els nets ja no en conec cap ni un. De vegades la meva neta, que són una colla molt gran, i de vegades, ara perquè ja té nòvio, ja no ve tant, però abans venien aquí a la galeria i jo començava: d'on és aquest? Aquest és de 31 Pi. I aquest d'on és? Aquest és de tal puesto. No en coneixia cap. En canvi, els pares i els avis, tots. Com que sempre vaig treballar, no vaig tenir temps de dir ara faria això, ara faria allò, no. Bueno, llavors anàvem al Pigros, i anàvem al Muro, també, no era tan maco com ara, però també hi anàvem molt, d'excursió. Anàvem molt a les Planes, també. I m'agradava molt anar a Brugués, però a peu no, en cotxe.